Des que el 1990 Sèrbia en suprimí l'autonomia, Kosovo accentuà les seves aspiracions sobiranistes. El 1998, l'aparició de l'UCK donà peu al govern de Milosevic a ocupar militarment la regió. La neteja ètnica practicada contra els albano-kosovars provocà la intervenció de l'OTAN pel març del 1999. Centenars de milers de víctimes civils es refugiaren a Albània, Macedònia i Montenegro, agreujant la ja delicada situació d'aquestes repúbliques veïnes. Després de 78 dies de bombardejos, Milosevic accedí a signar la pau i hom reprengué la iniciativa democràtica sota tutela dels organismes internacionals. Malgrat el desplegament dels cascos blaus, els actes de revenja contra la població sèrbia de Kosovo desencadenaren un nou èxode de refugiats.